Adopta la màquina automàtica d'ompliment de pols de doble cap per ampolla amb cargol de control del servomotor. La velocitat d'ompliment és alta. La màquina de comprovació de la pesadora rebutja automàticament els productes que s'omplen amb ultralleuger i amb sobrepès. El carregador automàtic de taps i la màquina de tapatge de cargol milloren la velocitat de la màquina de tapa i amb un sistema de tapa estable. La màquina de segellat per inducció fa que el producte tingui un bon segellat i una millor resistència a l'humitat. La màquina automàtica d'etiquetatge del cos de l'ampolla garanteix la tensió constant de l'etiqueta, millorant considerablement la precisió i l'estabilitat de l'etiquetatge. La màquina de recollida d'ampolles pot acollir un gran nombre de llaunes alhora, recull automàticament l'ampolla de la línia d'envasat, estalviant costos laborals.